Premi a la innovació. Els viatges de Carlos Carlos, programa que emet UPV Ràdio, ha sigut guardonat per Ràdio Associació de Catalunya per presentar en format transmèdia un viatge cultural a través de la música, la literatura o la fotografia. Carlos Ripollès dirigeix i presenta l'espai un contingut un poquet diferent, innovador, com per exemple els reportatges de fotos que faig, algun contingut de vegades al blog complementari en el que jo després comente, de vegades eh, publique algunes notícies en Facebook o en Twitter, tot eh, moltes vegades complementant eh, aquests dos àmbits. De vegades els grups de música també venen a, a gravar un el xico té eh, alguna de les seues cançons en el programa. Alumne del Grau en Comunicació Audiovisual que s'imparteix al campus de Gandia de la Politécnica de València, Ripolles compagina els estudis universitaris amb la passió per la ràdio. Jo escolte moltíssims programes de ràdio a tot hora, eh, tampoc a vegades me suposava un problema seleccionar determinades músiques perquè ja les tenia al bagatge i era recuperar-les. El programa Els viatges de Carlos Carlos inclou entrevistes, reportatges, cròniques i amb tot això que proposa aquí l'escolte recórrer el món literari i musical sense moure's. Jo col·laborava en un altre programa anterior que seria la Coctelaret Esponjero. Allí tenia una secció de música molt xicoteta i vaig decidir continuar-la, donar-li un format un poquet més diferent que durarà una hora, en entrevistes, reportatges diferents i a partir d'ahir vaig construir el que després ha sigut este, este programa. L'espai compta amb l'ajuda econòmica del Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politécnica de València. A més, en cada capítol, Carlos sempre troba col·laboradors disposats a sumar-se a la seva proposta cultural setmanal. Tinc un fum de col·laboradors, des d'un de equip tècnic que de vegades m'ajuda sobretot en les actuacions en directe a l'estudi de ràdio que després m'ho mesclen que hi ha una persona superimportant que li diuen Arnau Múria i després sí que tinc al redor una sèrie de veus que m'han ajudat a vegades per a complementar aquests reportatges. El programa Islàndia, els nou últims minuts de transmissió de la remuntada del Barça davant del París Saint-Germain la productora Núria Ventura i els presentadors i periodistes Jordi Hurtado i Elisenda Roca són alguns dels guardonats en la la 17a edició dels Premis de Ràdio Associació de Catalunya. L'acte de lliurament tindrà lloc a Barcelona el pròxim 4 de maig. Jo em porto la meva supermochila, ordinador, càmera, gravadora, micro, una cosa que em faig jo molt artesanal, que, que estigui al costat de gent tan important, pues la veritat que, que molt content. El programa Els viatges de Carlos Carlos s'emet per UPB Ràdio en el 102.5 de la freqüència modulada. Els dijous, de 5 i mitja a 6.30 mitja de la vesprada. També en el podcast radio.upb.es.